Fa un temps, en aquest canal de El Tintiwinky, us vaig portar una reacció al tràiler de la pel·lícula Renfield. Doncs bé, us informo que ja he vist la pel·lícula i us vinc a donar la meva opinió sobre aquest film. Benvinguts al canal del Tintiwinky, això és Renfield. Si anem al llibre original del conte Dràcula de Bram Stoker, ens adonarem compte que hi ha un personatge secundari que és en Renfield, que va ser l'advocat que abans en Jonathan Parker va anar al castell del conte Dràcula per fer les negociacions per comprar noves cases a Londres. I quan torna, pel que sigui, és un personatge que ha embogit, és un personatge que és lleial al conte Dràcula. Vés a saber per què. Doncs bé, a la pel·lícula de Renfield agafen aquesta relació i l'adapten als temps moderns. Si el que vosaltres és una referència al llibre original, oblideu-vos-en, perquè és una adaptació molt lliure d'aquesta relació. De fet, en aquesta pel·lícula de Renfield, el que menys importa són els vampirs. El que menys importa és la sang, el que menys importa és conte Dràcula. La relació de Renfield i Dràcula és el que menys importa en el sentit de vampíric. Ara bé, per què dic això? Doncs perquè els creadors i els guionistes d'aquesta pel·lícula han agafat aquesta relació entre el Renfield i el conte Dràcula per explicar les relacions tòxiques que ens serveix aquesta relació perquè ens donem compte que allà fora hi ha molts contes Dràcules, molts vampirs, que no ens volen al nostre costat, que no ens volen al seu costat perquè siguem bones persones o perquè ens estimen, sinó perquè ens volen utilitzar pels seus objectius, per cap altra raó. D'aquí la raó de ser d'aquesta pel·lícula. Explica la relació que hi ha entre el Renfield i el conte Dràcula del llibre Bram Stoker, del llibre de Bram Stoker, com a metàfora d'una relació tòxica. I aquest és el guió de la pel·lícula. I així, també, els guionistes ens volen animar a que si ens trobem, que si, per desgràcia, ens trobem aquest tipus de relacions, ens animen, mitjançant aquesta pel·lícula, a sortir de les relacions tòxiques. No és una pel·lícula de vampirs, sinó més aviat és una pel·lícula d'autoajuda. I en quant a la pel·lícula, sí, què tal? Doncs bé, no s'espereu un clàssic, és una pel·lícula normaleta i ja està. És una pel·lícula simple i llanament per divertir-se i passar l'estona. No us espereu un clàssic. I aquí acaba el vídeo, esperant que us hagi agradat. Doneu like a la campaneta també, subscriviu-vos i fins a la pròxima.